L'Adrià Baeta, policia local de Bigues i Riells des del 2011, ha superat i amb nota el seu pas per l'Institut de Seguretat Pública. Un 8,41 de mitjana li ha valgut el títol del segon millor policia de la promoció, un èxit que porta amb humilitat. Són les notes, és la mitja final i bueno, també dedicant-li molt de temps, també, estudiar molt però bé, res que no hagin fet a la resta dels 81 companys que van tirar la gorra igual que jo. Després de superar els 9 mesos de curs, amb més de 10 hores diàries d'estudi, l'Adrià ha superat la darrera fase de l'oposició per guanyar-se la seva plaça i fer realitat, als seus 27 anys, el seu somni de ser policia. M'agrada treballar pel ciutadà, servir a la ciutadania, servir al poble, al municipi, ajudar la gent i les tasques d'ajudar. L'Adrià, però, no ha estat l'únic agent de Bigues que ha superat amb èxit el pas per l'escola de policia. En Pedro també ha fet la formació reafirmant la seva plaça al cos local. A mi m'ha agradat sempre, ho havia provat, perquè havia provat un altre policia per provar, però el meu va ser circumstancial, va ser de quedar-me a l'atur i decidir estudiar d'una cosa que m'agradava, però va ser, la meva iniciativa va ser el tema de que em vaig quedar a l'atur. Ara que tots dos han acabat el curs, els 13 agents de la policia local de Bigues i Riells ja tenen feta la formació bàsica d'agents.